La setmana passada es va celebrar el Dia Internacional de la Dansa i a Cardedeu la festa es va fixar per diumenge. L'Estudi de Ball i Dansa de Cardedeu, juntament amb l'Espai Vital de Moviments i Dansa, van fer de la plaça de Can Serra el seu escenari. Amb sabates o no, tota la gent que es va animar a apuntar-se a les exhibicions i als tallers oberts de dansa que feien els professors de l'Estudi de Ball i Dansa de Cardedeu van poder aprendre de forma divertida 5 estils de balls diferents. Per estrenar la diada van començar amb la dansa del ventre, una dansa oriental de les més antigues que existeixen i que va combinada per sons del nord d'Àfrica. Després d'això i en gran participació per part del jovent, va iniciar-se el curs de ballet clàssic, on es practicava sobretot l'expressió sobre la música. Seguidament i amb el sol a sobre, va començar el taller de flamenc, on el ritme era l'element més fonamental. Al matí acabava amb els tallers de dansa contemporània, hip-hop i salsa. Abans, però, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Cardedeu, Miquel Pujades, va llegir un text escrit per Alkis Raftis, el president del Consell Internacional de la Dansa, on s'hi deia que existeixen dos tipus de persones, els que no van voler aprendre a ballar i els que pensen que no poden ballar. El Consell Internacional de la Dansa s'adhereix al principi que tots puguin ballar. El Dia de la Dansa 2009 es dedica a la dansa integradora. Inclourem a tots els membres de la societat en els nostres cursos i les nostres actuacions escèniques. Tota aquesta diada va ser portada per la directora de l'Estudi de Ball i Dansa de Cardedeu, Susana Mañesan. Bueno, avui el que es planteja és pel matí fer diversos tallers i classes obertes d'algunes de les disciplines que tenim a l'escola. Fins allà a les dues més o menys, acabarem amb la salsa, farem dansa del ventre, com esteu veient, ballet, flamenc, una mica de dansa moderna i la salsa. I per la tarda, a partir de les 6, 6 i mitja, el que farem serà una mostra de totes les coreografies de el que tenim ara actualment a l'escola, les classes més que res. I bueno, són uns 200 ballarins que passaran aquesta tarda per aquí, des de 3 anys fins a més o menys 50 anys. Tot i que el Dia Internacional de la Dansa és el dia 29 d'abril, dia escollit per la UNESCO, Cardedeu, com també altres municipis de Catalunya, les activitats preparades han estat programades aquest any per al dia 10 de maig.